una cosa que ens impressiona i ens agraeix no només la trobada, sinó que fa que especialment avui sigui, clar, a casa teva penques molt, no tens gaire temps. No. Amb la família, ja quan et truco al matí porto el nen, torno el nen. Sort que tens un bon recolzament. Molt, el millor, aquí, el millor està aquí, sempre m'acompanya. Però que és un plaer, un cop més, trobar-te en el Gastrodona. Gràcies. Igual que ens hem trobat amb altres esdeveniments. Sí. Com en cada cas, la Carme, que és la que dirigeix una mica després molt tota bé la sessió, encantada de poder-hi interactuar i participar. Però avui, a més ens has portat... Tu vas dir, miraré què trobo, miraré què trobo. Sí, miraré què trobo. La Carlota no ens falla mai. Amb el miraré què trobo acabem tinguent aquí un aparador espectacular. Que bé, que bé. La Gourmanda, i ara entrarem en detall, és un restaurant que va passar a ser una botiga de barri, no? De barri, sí. Abans es deia, no sé si és un barbarisme, un colmado. Total, i ningú tota tenia problema, no? Sí. A un restaurantet. Gràcies per venir, Carlota. Gràcies moltíssimes gràcies. Mentre expliques una mica el parament que ens has portat, ve la Carme. Vinga, i perfecte. Comenceu les dues a fer xup-xup. Vinga, xup-xup, que m'agrada molt el xup-xup. Guapa, ai, bonica. Igualment, igualment, molt contenta d'estar aquí amb tu. Sempre ens portes uns plats meravellosos, sempre perquè ella repeteix, eh? Sí. I bé, i els serveix a casa seva, que és un plaer també visitar-la. La Gourmanda, però és molt de temporada. Molt de temporada. I anirem explicant cosetes de cada producte perquè la gent també s'animi a conèixer nous productes i a no tenir por a utilitzar-los, com són les nyàmeres i les galeres. Perfecte. Nyàmeres i galeres que a més són les nyàmeres més antigues que la patata. Sí, però es van deixar de... Va arribar la patata i la nyàmera la van deixar. I és boníssima. A més, és boniquet, és xula. I és molt bona, és dolça. Dolça, té un punt com de carxofa. De carxofa. Sí, senyora. Recorda molt a la carxofa. Sí, les cremes són meravelloses. Cremes boníssimes. Bueno, el plat que ens dus, pèsols amb nyàmeres, crancs i galeres. Perfecte. Aquest plat, jo sempre t'ho pregunto perquè m'agrada saber-ho per si puc anar a tastar-lo. Sí. El tens a la Gourmanda? Sí, i tant. Doncs ja sabeu que el podem anar a tastar, perquè tastar. Si no ens quedem aquí amb les ganes, després veiem aquests plats meravellosos i no ens els podem cruspir. Els podem provar allà quan vulgueu, el dia que vulgueu, us esperem encantats. Molt bé. El Lluís t'ha presentat ja molt bé. Ell és cuinera i sommelier, té aquesta doble la Vessant, té un restaurant fantàstic que és la Gourmanda, que comanda juntament amb l'Ignasi, que l'he vist per aquí abans, i ara no el veig, però sempre hi és. Aquí, Ignasi Céspedes, company d'aventura. I res, doncs, la Carlota practica un estil de cuina molt personal, però que veu molt de la tradició, de les mares, també, de les figures femenines. Tothom brillant. La meva àvia era cuinera. Hola a tothom, hola a tothom. I res, i ho hem actualitzat, perquè som a Barcelona, som una ciutat oberta, que bevem d'altres cultures, d'altres influències. I a més, no, ella fa el maridatge. I plats més lleugers, no? Perquè correcte. Recordo la meva àvia que, ostres, quan cuinava molt bé, ara ja no cuina, però cuinava molt bé, però deies, ja, ara no em puc moure, i ara ja no busquem això. No, és cert. Necessitem... que hem anat rebaixant. Sí, hem anat rebaixant, rebaixem productes més lleugers, no? Digestions més agradables, i aleshores la nostra cuina doncs és de tradició, però més lleugereta i més fresca. Doncs vinga, anem a practicar-la. Molt bé. Què he portat? He portat les galeres, que mira, estan... vives, mira com es mouen, Sí, sí, mira que ho enfocarem, mira, ensenya-les, ensenya-les. Aquesta és xula, bueno, totes són molt maques, mira, sí, hola. Està saludant, saluda. Hola. No, és una passada, jo sóc molt fan de la galera, sí que és veritat que, per què no la mengem? Perquè dona feina, i a més punxa, Ui, com no l'agafis bé, jo tinc unes punxades, a vegades si no les agafo bé, pam, pam. I aleshores, doncs té això, que punxa i que és incòmode de menjar. En un restaurant, nosaltres les servim ja netes. Mira, les ensenyarem també, que veieu. Aquestes ja estan netes, Vull dir, que la gent es pensa que això és l'ull. No, això és la cua. Llavors diuen, mira quins ulls. Mira quins ulls en macos. Semblen ulls, Però és la cua. I llavors, ara, mira, he portat... bueno, les puc netejar i així veureu que és fàcil. Netegen una, exacte. Vinga, va. Perquè perdem aquesta por. Sí. La galera és un crustaci que té proteïnes, vitamines, minerals... que és econòmica. Molt. Que, ui, mira. Mira, per fer brous, la gent acostuma a fer brous, suquets, bueno, la gent que la fa servir, perquè de vegades
hi ha aquella barrera, no?, que sí, no ens atrevim a demanar-ho per por poder també a preguntar com s'ha de fer. Com, no?, s'ha de, sí, fer. Com s'ha de fer? Doncs és fàcil, és amb una tisoreta, jo he tret el cap. Sí que hi ha un truquillo que és que estigui una mica freda, perquè així la puguem manipular bé. Si no l'hem refredat, si no està ben freda o ben dura, se'ns pot trencar una miqueta a l'hora d'obrir-la i aleshores no ens quedaria tan bé. Però és això, tisoreta pels costadets. Per cert, ara que parlàvem que ens han visitat els amics de la Terra Alta, fins, sí, aquest diumenge se celebren les jornades gastronòmiques de les Galeres. Oh, clar, és que les Terres de l'Ebre. Aquí, bueno, és que és un d'allà, vull dir, és que bé, és hi ha l'estampada. El rebost el tenim tot aquí, no cal anar a comprar. No, hem de tot d'aquí, tot és d'aquí, el pes un de Llavaneres. Al cap de setmana, si teniu ganes de sortir de la ciutat, o si ja sou per allà, o si voleu voltar, sí, hi ha com una quarantena de restaurants que demostren tot el que es pot fer amb les Galeres. Bueno, és que avui veurem un plat, però sí, que podem anar una miqueta més enllà i veure totes les possibilitats. Mireu com, sí, surt. Has vist, treus la closca, sí, i obres així com una tapa, li treus, diguéssim, la tapa, i amb cuidado, amb els dits... És gairebé, doncs, transparent, eh? Sí, té una pell fina, fina. Aleshores ja ens quedaria, doncs, neta, com les hem portat ja. Mira, ensenya-la a poc a poc, sí, així que... Aquí. És fàcil, ara ja és fàcil de menjar i fàcil de treure, triga't res, amb les tisoretes. A baix, aquí. Mira, perfecte. Aquí la veiem perfecta, sí, veus, Carlota? Són molt boniques, eh? I un gust, no? Per mi, sí, pot estar... És un saboritzant natural, eh? Sí, sí, i l'escamarlà i la gamba, que m'encanten també, doncs estan allà, de nivell de gust. Sí, sí, de vegades no ho sabem apreciar, però certament... Sí. Molt bé, doncs ara hi hem netejat una. Ara ja hem vist com es neteja. Mira, sí, tenim... Pèsols llàgrima. Pèsols llàgrima, varietat floreta, d'aquí de Llavaneres, també dolços, cruixents, jo me'ls menjo com pipes. Ai, crus, que sí? Cruix. Sí, sí, és allò que, sí, vas menjant. Vas menjant, com les pipes, no? Pum, pum, pum. Dolcets, cruixents, és que a més una cocció, necessiten res de cocció, és un... ara ho farem. Sí, perquè a més ens interessa que quedi un punt, sí, no?, cruixent del verd, sí, i de tot el, sí, sabor, oi? Sí, que exploti, no? Que molt sigui bé, com la Carme Ruscalleda, que m'encanta quan va dir caviar verd. Exacte, el caviar verd, sí, senyora. Caviar verd, és això. És tenim això. Caviar de tots els colors, eh? Sí, aquest és, sí, el senyora, verd. Sí, senyora. Què més tenim? Doncs per cuinar els pèsols, sí, ceba de figueres. Molt també, bé. Figueres, que és dolça, carnosa, molt meloseta. Doncs jo ja l'he portat sofregida, perquè aquí sí que tenim estoneta de paciència, de foc lent, xup-xup, que vagi rossint-se la ceba, aleshores ja ho he portat fet. Però la ceba és aquesta, ben trinxadeta. Més dolceta, exacte. Ben dolceta, i jo li poso anís estrellat, que això, bueno, és, a mi m'encanta aquest gust que deixa amb el marisc, que ens dona aquestes notes, sí. Molt bé. I és molt, molt bonic, també l'anís, no, és boníssim. És com... Però també s'ha de posar el punt, sí, just, sí, oi? Sí. Perquè si no, va desinfusionar el temps just, perquè sí, si temps no, és molt fort. És molt fort i pot arribar a amargar, però si no ens dona aquestes notes anisades que ens aniran molt bé amb el marisc. Perfecte. Què més he portat? Comí, que li poso la cebeta també. Molt bé. Comí, que també, bueno, del Mediterrani, no?, que s'ha utilitzat, bueno, ja surt a la Bíblia, espècies, vull dir, a la Bíblia, sí, espècies, sí, sí, boníssimes, a més, amb moltíssimes propietats. Això, bueno, ens ajuda a refredats, bueno, vull dir, té mil coses de saludables. Es cuina que recupera, fins, sí, i tot. Cuina. Sí, després els crancs. Els crancs els he dut perquè hem fet una sopeta que està aquí bullint, que també ja l'he portat ja engegada. Molt bé, també, molt bé. Doncs aquí hem posat ceba, els crancs, una miqueta d'aigua mineral i està aquí fent el xup-xup, reduint-se una miqueta. Què més he portat? Les llambres també ja me les he portat fregides, que serien amb la mandolina o una màquina amb talladetes molt fines. I les has fet com unes xips, diguéssim? Com unes xips. D'acord. Sí. I les acompanyarem amb el plat. Molt bé. I flors. Ara, flors d'atmeller, que com estan els atmellers ara, no?, florits, preciosos, doncs aquestes flors tan boniques i tan gustoses, a que més. Bé. I, sí, les floretes, que també acabarem el plat amb aquestes floretes. Perfecte. Vinga. Doncs vinga. Vinga, què comencem per fer? Les galeres, que farem les que hem portat netes, i les posarem aquí a safata de forn, amb l'espàtula. Perquè la galera, a mi m'agrada fer-la al forn. Trobo que queda molt bé al forn, res, un toc.
Sí, no deu necessitar massa cocció no. perquè no se'ns passi, no? Com tot el marisc sí. o... Sí, al final l'important és la cocció, no? La cocció justa. Molt bé. Que ni ens quedi cru ni que ens quedi massa fet, que llavors queda sec i volem melositat. Una mica sal gruixuda hi hem sí, posat, sal uns cristalls, molt bé. A mi m'encanta la sal d'escates i oli, una miqueta de pebre. Oli sobre de les... Perfecte. Doncs ara les posarem al forn, anem cap al forn. El tenim ja 170, 170 el tenim graus preescalfat, estaria. 170. Preescalfat a 170. Molt bé. Sí. A veure aquesta bandejeta així. Serà res, un minutet i les traurem. Aquí tenim ja la sopeta que va reduint, aquesta sopeta de cranc que hem fet amb el cranc ben enrossidet, ben torradet, aigua mineral i una miqueta de conyac. Fins que s'evapori l'alcohol, sí, fins que redueixi. Redueixi, llavors colem i seria doncs, tot aquest el resultat que ens ha deixat els crancs. Que sí. són, amb aquest, no, aquest color i a més sí, tan... Sí, aquest color rosadet. Com una rosadeta sí, ataronjat, sí, oi? Sí, pel nostre dia. Molt bé. Que bé. I ara aquí hem portat bueno, aquesta cassoleta, engegarem el foc. Tot com veieu, producte de mercat que podem comprar perfectament. Sí. A les nostres ciutats i poblacions i de plena temporada. De plena temporada. Al final hem de tornar aquí, no? a la cuina de sempre, de respectar la temporalitat dels petits productors que cuiden la terra, que cuiden el mar, que hem de menjar les galeres ara, que estan més econòmiques, més gustoses. Sí. No? De no fet, sé. Mira, també ens agrada fer aquest tipus de jornades perquè els cuiners i cuineres sou grans prescriptors i abans hem vist a la Gessamí Caramés amb l'oli de la Terra Alta sí. i tu ara doncs, ens estàs ensenyant com podem recuperar i com sí. podem tornar a menjar productes com les nyàmeres que també, bueno, doncs aquest tubercle sí. que abans estava més extès, sí. que va arribar a la patata i sí. es va popularitzar tant sí. que va desaparèixer, però que ara esteu recuperant. Sí. És com l'ús de les galeres també. I com tantes coses. I de vegades vas al restaurant, ho tastes i dius, ai, ospa, ho puc comprar això poder? Clar. I ho puc fer. I tant. I feu aquesta tasca, aquesta feina sí. extra que bé. De prescripció que, sí. que està molt bé, que s'ha de reconèixer. S'ha de reconèixer i recuperar, recuperar sí, i que no tinguem por, no tinguem por a res. Sí, senyora. Que anem endavant. Doncs ara tenim l'oli calent i posarem els pèsols. Així. Perfecte. Ara posarem aquesta ceba, que ja hem portat feta, una cullereta de ceba. Que mira, la ceba és una cosa que dius, home, és que és molta estona, però això podem fer quantitat sí. i congelar-ho a casa. I tant, i tant. No ens ha de fer mandra, ens hi posem no. una tarda que tinguem, no? Clar, i anem fent sofregir. Sí, ja tens feta la mise en place, no? I tens exacte. El fondo de nevera. Eso es. El fondo de nevera. Eso es. I ara aquí hem fet un brou, quan jo netejo les galeres, doncs reservo, diguéssim, tota la closca, i he fet aquest brou. I posarem una miqueta per ofegar una miqueta els pèsols. De la mateixa manera, aquest brou el podem fer quantitat, congelar-lo, i llavors i per qualsevol arròs, per qualsevol elaboració, ens tant. Serveix. Ens no? serveix. I és un brou la galera, ja. fet per tu, que tot el que fas... No, anem a treure la galera, per Hosti, cert. Sí, gràcies, eh? La tenim a punt. Perfecte. M'ho han xivat, eh? Que jo tampoc bé, Carme, estava al cas. Gràcies, però com tenim molta gent aquí a producció i backstage, que no es gràcies. Veu... Gràcies, Isabel gràcies, Acevedo, sí, que està per aquí ajudant-nos també enguany, eh? Que bé. Una altra dona molt de la gastronomia. Sí. Important. Molt bé. Ara posarem una miqueta més de brou, eh? El anem posant a poc, que el pèsol vagi agafant allò que necessita. Ara ens demana... El anem miqueta... regant a sí, miqueta a miqueta. A miqueta a miqueta, que ens ho vagi demanant. Miqueta més. Perfecte. I ara ja anirem quasi a emplatar. Molt bé. Hem de provar a veure que estigui bé de sal, perquè la cuina és provar, eh? Sí, és estar. Abans també ho dèiem, que és cert que hi ha doncs, unes quantitats, uns ingredients, sí. però també, si no ho tastes... S'ha de tastar, s'ha de tastar. Per molt fidel que siguis a la recepta, no? Clar, sempre, eh? S'ha de tastar que estigui bé de cocció, de sal... Li falta una miqueta de sal. Sí? Ja posar una micona de sal.
Escolta'm, l'any passat que ens vèiem amb unes altres circumstàncies, sí. Dèiem, sortosament estem millor en un sentit, no? En el sentit de la pandèmia... Sí. Bé, de la Covid estem pitjor en altres aspectes, no? A nivell internacional, però... Yeah. Ha canviat cap a bé la situació? Parlàvem l'any passat de tot el delivery takeaway, no? Tota aquesta reinvenció del negoci que vam haver de fer. Sí. En quin moment està la Gourmanda? En quin moment està l'Eixample? En quin moment... Molt guai, molt guai. Sí? Sí, molta vida, la gent té moltes ganes de reunir-se. L'altre dia vam fer un grup de 15 persones, jo deia, en sèrio, 15 persones? Em vaig emocionar de tenir-les juntes, a més bé, estaven tranquils, relaxats, no? I tot això doncs, és emocionant, tornar a poder estar... Bueno, amb certa normalitat, sí, no? Sí, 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 tornar a la normalitat. Uh-huh. Molt bé, molt contents. Molt ja teníem moltes ganes, eh? De... Sí, tots sí. Teníem moltes ganes. Moltes ganes, moltes ganes. Molt bé. Està perfecte. S'ha de tastar. I ara aquests posarem aquí, en aigüeta. I ara ja quasi ho tenim per emplatar, eh? Perquè el pèsol ja el tenim a punt. Veus, Carme, que quedi senceret, un color verd molt xulo. Sí. I ara ja ho tenim. Apaguem focs. Al final, fer un platet de pèsols és ràpid, eh? Perquè és una cocció ràpida. Sí que és el que tu deies de tenir doncs, el fondo de nevera o aquesta mise en place feta, de tenir brou... Sí, de fet, el que estem veient és més l'elaboració sí. prèvia, no? Sí. Que després el pas a pas en aquest moment. Perfecte. Anem a agafar una cullera neta. Està boníssima aquesta sopeta. La sopa de peix i de marisc, tan bona que... Bueno, també costa de trobar de vegades, eh? Sí. I costa que la fem a casa, potser. Clar, té el seu temps, no? Però... Escolta, mentre en plates, jo aniré sí. cridant a la Meritxell Falgueres. Bé, la cridaré, ah, no? La cridaré perquè la tinc aquí super a prop, eh? De fet, pujarà molt i bé. Que ella també ho vegi una mica, sí. no? Que l'inspira, sí. això per guapa, fer l'harmonia i el mariatge. Vine cap aquí, Meritxell, sí. que així anirà més bé per totes sí. dues. Sí, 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 perquè si no la molestaré. Molt bé. Jo, clar, ja que esteu cuinant, jo el que us diria és obrir una cervesa. Quan parlem d'una cervesa, anava a dir random, però no, la de casa, estem parlant d'Estrella d'Am, sí. que té un gust que veritablement, a més, o sigui, cada ciutat, no, cada país, té una cervesa. No? I de veure-la tant, tens el cervell no, que ha fet aquesta assimilació. I per mi, quan he estat molt de temps visquent fora, quan trobava una estrella, deia, home, doncs això és casa. Mm. Llavors, què té l'estrella que ens provoca doncs, aquesta situació de dir, no, no, és que és la meva cervesa? Doncs és que té una miqueta d'arròs. Ah. I això, a part que l'aigua, penseu que un 80% de la cervesa és aigua, l'aigua tractada del lloc és molt, molt important, no? I rau molt doncs, amb aquest gust. Clar, l'estrella, la normal, la de l'anunci, no? De ver què passa, doncs és líder, no? Amb tipus lager, però és molt important aquests llúpols que té, que són d'una recepta original. Abans parlàvem que el segell de l'illa era del 1895, la recepta original d'Estrella d'Am data del 1876, i, com us dic, té 5,4, que per mi és, amb temes alcohòlicos, no? Per mi és la graduació perfecta. Perfecte. Si abans parlàvem d'amargós i tal, a mi m'agrada l'estrella perquè té un punt molt més amarg que altres, però estaria en 26 avo, o sigui molt que bé. Està molt equilibrada. Molt i clar, i per ser servida de 4 a 6 graus, no sé si està, si aviam està per què aquí. Passa. Sí, aviam què passa. Si l'aboquem aquí, t'aguanto sí, els papers, sí. Meritxell, millor. No, bueno, a vegades no, sempre diuen, s'ha de tindre... que és dos dits de front i un de crema, no? I això és important a l'hora de servir-la. Jo sóc una enamorada de l'estrella ben servida, sí. De tirador, m'encanta. O sigui, per molt que la tingui a casa, m'agrada anar als bars o als restaurants que sé que hi ha, que està ben tirada. Tu tires bé la canya?
Sí, sí, li donem molta importància a l'Ignasi, el meu marit, li dona molta importància i li dedica el temps necessari a tirar-la, no? Sí. Que és, bueno, t'has d'esperar, on espera, un tiratge, has d'esperar, no? Que faci aquesta cremeta, que faci aquesta espuma, és molt important perquè canvia molt en boca, és que no té res a veure. Totalment, el carbònic, la cremositat, sí. I per mi la prova de l'algodón és quan cada vegada que fas un glob va sortint doncs, una anella, no? Per mi això és ja... Sí, això ja és l'excel·lència i que es mantingui durant... Prens tota la cervesa, no? Aquesta cremeta s'ha de mantenir i s'ha de fer sòlida. La temperatura de 4-6 graus també, molt important, perquè si no és veritat que pot arribar a despuntar. Com la servim, no? Hi ha moltes vegades que ens agrada prendre el mateix recipient, però a mi m'encanta quan s'aireja, quan una mica deslliurem aquests aromes, no? I poden estar per allà. A veure si m'he oblidat alguna cosa per aquí. Saps què anava a dir mentre tu mires? Que no fa massa temps vam celebrar justament aquí l'antiga fàbrica Estrella d'Am també, el primer concurs de tiratge de cervesa Estrella d'Am, i que el va guanyar una dona, de Mollet del Vallès, del bar Homer, que ara ho sento perquè no recordo el nom, però... Però sabem on, no on viu, sabem però on treballa. Exacte, sabem on anar a vendre aquesta cervesa. Molt important aquests maltes que provenen d'agricultura, que la tenim a prop. Com hem dit, aquest ingredient secret a l'arròs, que és una cosa que, per molt que parlem de lager, no, que és magatzem en alemany, estem parlant d'una cervesa feta aquí, mediterrània, i per això és tan important aquest toc de l'arròs, aquest tant per cent molt petit, perquè recordeu que està feta d'ordi, i sobretot que no hi hagi ni additius, ni sulfits, que sigui 100% ingredients naturals, igual que la Carlota, als seus plats aconsegueix fer aquesta obra pictòrica que només s'acaba amb aquesta experiència estètica o gastronòmica del comensal, també la cervesa no està acabada fins que està degustada i que, com un plat, quan fem una cervesa necessitem els millors ingredients per tindre doncs, els millors glops. I tant. I hi ha una cosa... I això ho podeu treure a xarxes, em dona igual, que una enamorada del vi com jo haig d'admetre que no hi ha res com el primer glob de la cervesa. Sí. El primer glob, l'amargor, el llúpol, el tindre set, sí, per mi és una cosa insuperable. I per acabar, que la cervesa és llibertat, el vi també és cultura i que els dos s'han de beure amb moderació. Molt bé. Doncs amb aquest claim i lema que ens ha dit ara la Meritxell, el primer glop ens el veurem d'aquí una estona tard, però ens el veurem, home, gustosament. I tant. I una meravella aquestes presentacions que fa la Carlota, que és elegant a l'hora de cuinar i a l'hora d'emplatar, tan important també doncs a l'hora de servir. Sí, no? Al final un plat ha de ser també bonic, no? I els detalls, no? Els detalls. Això és molt Carme Ruscalleda, no? Buscar aquesta obra pictòrica, buscar sempre els detalls, no? Que siguin bonics, que tinguis ganes de pintar-los. Això mateix. Doncs amb aquests pèsols en nyàmeres, galeres, crancs i aquests tocs de decoració que no són de decoració només, sinó que formen part important del plat. Sí. Desfaríem la Carlota, però tu que vens aquí a dir-li adéu, et quedes aquí o com ho fem això? Permeteu, perquè avui el rol ja està ben clar i el porta, no? Nosaltres aquí estem intentant d'equilibrar, però no, és que no em donen temps, ni teu ni temps. Carlota, moltes gràcies. L'aplaudim, sisplau, també, per haver vingut, per haver destinat una estona del seu temps, perquè ara va cap al restaurant, com sempre, al servei. Exacte. Gràcies. Agrair especialment a les que han esgarrapat temps del seu restaurant, en aquest cas, per poder ser aquí. Gràcies. Carlota, tu saps que el Josep Pla afinava tant que trobava diferència, i si no li trobava ho deia, dels pèsols d'allà on els hi arriba l'aire del mar i dels que no els hi arriba l'aire del mar. Per tant, això és afinar molt, però aquestes composicions teves d'aquesta barreja de tot un fons de mar dins d'un sol espai ens agraden molt i ho saps. Gràcies. I per tant ens agrada molt que tornis a ser aquí amb nosaltres i que sempre ens diguis que sí, que això és molt important. Sempre, moltíssimes gràcies. Fem una petita pausa, petita, i us...